Preguem que ens acompanyin també el president de l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, David Castillo, el representant del jurat del Premi Àngel Crespo, Gabriel Ormaechea i la senyora Begoña Cerro, subdirectora general de promoción del libro. Por favor, si son tan amables de acompañarnos, vamos a empezar con la entrega de premios. El Premi de Traducció Àngel Crespo el concedeix, com saben, l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya per tal d'honorar la figura d'aquest gran traductor, poeta i humanista que li dona nom. 6 segles després, Barcelona és la capital no només de l'edició en català, que ho és des dels orígens de la impremta, sinó també de l'edició en castellà. El de l'edició és avui el més important dels sectors culturals i la creativitat editorial, que no és patrimoni de ningú, sinó patrimoni de tots, dels grans grups, dels petits segells, de llibreries històriques, de noves llibreries d'autor, del gran teixit bibliotecari, de les fires i festivals del llibre i sobretot dels lectors, s'ha convertit en un dels referents culturals més importants d'aquesta ciutat i d'aquest país. Tots, editors, autors, distribuïdors, llibreters, gràfics, lectors, tots. A tots gràcies per continuar fent-ho possible i per acompanyar-nos en aquesta nova nit de l'edició, que començarem, com sempre, amb les paraules del president del Gremi d'Editors de Catalunya, el senyor Patrici Pixis. Que ens acompanyen avui aquesta nit i em refereixo a la Carmen Riera, presidenta de CEDRO i col·laboradora principal d'aquesta nit, en el Daniel Fernández, president de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya, a Montse Ayats, presidenta d'editors.cat, a Maria Carme Ferrer, presidenta del Gremi de Llibreters, a Martí Romaní, president del Gremi de Distribuïdors, a Ivan Cid, president del Gremi d'Indústries Gràfiques, a David Castillo, president de l'Associació Col·legial d'Escriptors, a Miguel Barrero, president de l'Associació d'Editores de Madrid, gràcies especials, Miguel, per acompanyar-nos esta noche aquí, en el Joan Sala, president de la Setmana del Llibre en Català, a tots els companys de la Junta Directiva del Gremi d'Editors de Catalunya i d'altres juntes directives que us veig aquí avui i que feu possible que cada any puguem celebrar aquesta nit d'una manera tan especial. I també a l'equip del Gremi, encapçalat per Pep Lafarga, que fan una feina increïble i que gràcies al que veieu aquí avui és gràcies a ells. Preguem que ens acompanyin també el president de l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, David Castillo, el representant del jurat del Premi Àngel Crespo, Gabriel Ormaechea i la senyora Begoña Cerro, subdirectora general de promoción del libro. Por favor, si son tan amables de acompañarnos, vamos a empezar con la entrega de premios. El Premi de Traducció Àngel Crespo el concedeix, com saben, l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya per tal d'honorar la figura d'aquest gran traductor, poeta i humanista que li dona nom. És un guardó per reconèixer la importantíssima tasca que fan els traductors, tenint present la gran proporció de traduccions al castellà, per exemple, que es publiquen a Catalunya. Enguany, ho ha dit molt bé el senyor Pixis, el 21è Premi de Traducció Àngel Crespo és per Juan de Sola, per la traducció del francès al castellà de l'obra Marcel Proust, Jacques Rivière, Correspondència 1914-1922, publicada per La Uña Rota Ediciones. Preguem que ens acompanyi a l'escenari el senyor Juan de Sola. Sí, la foto i després l'agraïment. Després l'agraïment. Juan. Senyors, senyores, amics, amigues,
Paula Jardín, Lluís Pasqual, gent d'Alba, gent de Herder, gent de Baula, que recordo també per la part que us toca. Estar hoy aquí, y los que me conocen saben que no es coquetería, me infunde un profundísimo respeto. Respeto o responsabilidad al ver de pronto mi nombre incluido en la nómina de ganadores del premio Ángel Crespo. Sentir que el trabajo que uno hace puede ser digno de continuar la labor previa de otros colegas a los que uno lee con devoción y de los que aprende sin parar, nos sitúa aún en un plano nuevo, desconocido, atractivo, pero no menos incómodo. Buena parte de los aquí presentes trabaja en el mundo editorial y habrá habido probablemente hablar una que otra vez de la visibilidad del traductor. Casi siempre, vale decir, en forma de reivindicación. Es un asunto peliagudo, con una vertiente teórica que no abordaré hoy aquí y con otra más práctica en la que, si me dejan, sí me extenderé un poquito. Visibilidad no es solo poner el nombre del traductor en la cubierta, aunque es agradecer y muchos como lectores lo apreciamos de veras. Visibilidad no es solo mencionar al traductor en una reseña o en la ficha bibliográfica de un catálogo, que también. Visibilidad es tomar conciencia de que ese libro, escrito en un idioma incomprensible para muchos lectores y hasta editores, en un país lejano, en una época remota del tiempo, tiene también, por arte de magia, un segundo autor que, de la mano del primero, ha conseguido que ese libro pueda leerse gracias a una labor paciente abnegada. Un segundo autor que se ha pasado 3, 4 o 5 meses trabajando en él, en silencio, sopesando frase a frase, párrafo a párrafo, la mejor manera de hacer justicia al original y de traerlo, por tanto, a nuestro ámbito lingüístico como si fuera la cosa más normal del mundo. De ahí que la visibilidad sea también dar cabida de la traducción en la cultura que la recibe, la absorbe y se la hace propia. No sé a ustedes, pero a mí me sigue asombrándome poder leer a Goethe, a Munro, a Mann, a Valéry o a Ferrante en mis dos idiomas como por arte de Birri Roque. Y creo que va siendo hora de que se tome conciencia de este hecho. Los lectores hace años que lo saben, y muchos prefieren leer a un autor con la traducción de Fulanita antes que la de Menganito, del mismo modo que prefieren leer al trabajo original de autor X al trabajo original de un autor Y. También, por fortuna, lo saben muchos editores que están sobre aviso y acceden a negociar mejores condiciones, sabedores de que la traducción no es un gasto, sino una inversión. Como la cultura y a sus edades las juzga y valora por lo mejor que dan, del mismo modo que recordamos los mejores versos de un poeta y olvidamos enseguida los más flojos, creo poder decir que en España y en Cataluña se traduce hoy de maravilla. Han mejorado las herramientas, por supuesto, y el acceso a toda clase de textos, corpus o diccionarios, pero sobre todo ha cambiado la noción que los traductores tienen de la importancia de la responsabilidad intelectual, perdón, de su trabajo. Si me permiten un poco la provocación o la brutal, les diré que a veces me pregunto si en este país no se traduce mejor que se escribe. Si no hay años en que la cosecha autóctona está por debajo de la importada. Si pasa con los vinos, ¿cómo no va a pasar con los libros? Aproximadamente un tercio de la mejor literatura que se hace hoy en este país estaba escrita en inglés, en alemán, en árabe, en italiano o en francés. Es curioso que, pese a estar escrita originalmente en inglés, alemán, árabe, italiano o francés, pase a formar parte de nuestro mercado y, en cierto modo, también de nuestro sistema cultural. Los Dickens de Joseph Carné, el Petrarca de Ángel Crespo, los Faulkner de Esther Tallada, los Calvino de Esther Benítez o los Bernhard de Miguel Sanz, ¿no son acaso también literatura nuestra, catalana o castellana? ¿De verdad creemos que son solo literatura inglesa, italiana o alemana? ¿Por qué? Por la supuesta primacía de un original que está debajo, pero que es invisible la traducción. Cada vez que un amigo alemán o francés me dice que maldita mi suerte de poder leer a Cervantes o a Jules Marc en el original, les digo que no, que la suerte la tienen ellos, que podrán algún día traducirlos a su idioma. Yo puedo traducir a Goethe, a Proust o a Olivier, pero nunca una sola página de Cervantes, nunca un solo verso de Marc. Y créanme que me duele y mucho.
La traducción no es necesariamente la mejor lectura, pero sí la más atenta, la más profunda, la más escolástica de todas. Y ya voy terminando. La correspondencia entre Marcel Proust y Jean Rivière, porque traducción he tenido la suerte y el honor de recibir este premio, es uno de los libros con los que más he disfrutado como lector y como traductor. Se trabó la idea en el que Voltaire de París y se terminó como libro en el Port de la Lune de Burdeos. Es un libro precioso, un documento editorial e intelectual de primer orden. Ustedes, editores, deberían tenerlo siempre a mano. Es un viaje en el tiempo del que aprenderán muchísimas cosas. Verán cómo se fragua y se forma una de las mejores obras del siglo XX. Todos los contratiempos con los que topa. Desde la guerra hasta la carestía del papel. Desde la enfermedad hasta la lenta aparición de la muerte. Pasando por la crítica, la recepción e incluso, por supuesto, la traducción. Asistirán al llanto y a la desesperación de un lector, y a los lamentos, rabietas y consternación de un autor que siempre se queja. A algunos les gustará saber que en estas páginas es el editor el que pide prestado dinero al autor, aunque les suplico, por favor, que no traten de seguir el ejemplo. No quisiera terminar sin agradecer a la SEC, al Cedro y a Benedictos, la convocatoria anual del premio Crespo y al jurado la enorme generosidad que ha tenido al concedérmelo. Como en la introducción del libro se menciona a todas y cada una de las personas, que no son pocas, que me han ayudado en esta labor, y aprovechando que Carlos Rodríguez, editor de La Uña Rota, está aquí hoy entre nosotros, querría decir solamente que este libro no sería, o sería menos, si no hubiera contado desde el principio con su inquebrantable apoyo, su comprensión y su complicidad. La correspondencia nace de un libro y cuenta una amistad, la misma amistad que nosotros celebramos hoy gracias a este libro. Muchas gracias. Muchas gracias, señor de Sola. Permítanme que nos acompañen al escenario, aunque la pujada es una mica ardua, el senyor Joan Subirats, comissionat de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, i la senyora Montse Ayats, presidenta d'Editors.cat. Perquè anem a lliurar el primer d'aquests reconeixements a un aniversari. És per una editorial creada fa 25 anys que té un doble compromís: dissenyar materials educatius que s'adaptin a les necessitats reals de les aules i editar llibres de literatura infantil i juvenil per crear hàbits lectors. I finalment vull remarcar que per a nosaltres és un orgull haver fet 25 anys d'edició en català. Per tot això, el Gremi d'Editors de Catalunya premia Alba Editorial pel seu 25è aniversari en el sector. Recull el guardó el fundador d'Alba Editorial i president de Premsa Ibérica, Javier Moll. Bueno, pues otro reto que dices, ¿por qué te metes en tantos líos? ¿Pero quién te llama si te va muy bien con otro? Pues por vocación, sencillamente por vocación, porque me gusta. Y tengo una mujer que le gusta exactamente lo mismo que a mí, y ahí estamos. Quiero compartir este reconocimiento y este premio, que para nosotros es como un premio, con todo el equipo de Alba Editorial, por su profesionalidad, porque aprendo muchísimo con ellos, porque bueno, creo que estamos haciendo un trabajo muy bonito e intentamos hacerlo lo mejor que podemos. Y estoy muy orgullosa de formar parte de este equipo. Gracias a todos y buenas noches. No sé, después del que ha dicho el Patrici Tixis, yo no sé si té 75 años o segles, no lo sé, ya no lo sé. Aquesta històrica editorial ha contribuït al debat intel·lectual amb la publicació d'obres de referència i manuscrits de nous autors que des de diferents perspectives aporten llum a l'estudi i a la reflexió de les humanitats i la religió. Convidem a recollir el seu guardó a Raymond Herder, director de Herder Editorial. Tenia només 16 anys i ara duc 45 anys a Herder. Crec que això té almenys tant mèrits com els 75 anys de l'editorial. Gràcies al Grini, gràcies a tots vosaltres i fins als 100 anys.
gràcies a la Cambra del Llibre de Catalunya, una entitat formada pels editors, llibreters, distribuïdors i gràfics que atorga des de fa 24 anys al Memorial Fernando Lara. Preguem que ens acompanyin a l'escenari la senyora Maria Carme Ferrer, presidenta del Gremi de Llibreters de Catalunya, i l'honorable senyora Laura Borràs, consellera de Cultura de la Generalitat. El Memorial Fernando Lara és per Paula Jarrín, directora de la llibreria Alots de Barcelona. Por supuesto, en el plano más íntimo el premio son mis padres, que sin pensarlo dos veces fueron el empujón inicial para reabrir esta librería y convertirla en nuestra. Y son el impulso de cuando tengo que no estar porque me come el dragón, cuando estamos de viaje, de cuidar a mis hijos y, por supuesto, de seguir cuidándome a mí. El premio son mis hijos, por supuesto. Els motors petits carregats d'energia que fan que cada dia valgui la pena aixecar-se i sortir del llit. I Alots no seria en si sense el premi gros de la meva vida, que és l'altre 50% de la llibreria, i és el meu soci i el meu company de vida. El premi cada dia ets tu. El Gremi d'Editors de Catalunya, ja ho saben vostès, atorga anualment aquest guardó a una personalitat de reconegut prestigi que hagi destacat pel seu compromís en la promoció i defensa de la cultura i de la propietat intel·lectual, la lectura i també pel seu amor als llibres. Des de la primera convocatòria l'any 86, el Premi Atlàntida ha recaigut en personalitats de gran rellevància. Jo vull recordar-ne alguns dels últims: José Manuel Blecua, Javier Solana, Jordi Savall, Joan Manuel Serrat, Jaume Plensa, Isabel Coixet o Jordi Herralde l'any passat, entre d'altres. El guanyador del Premi Atlàntida d'aquesta edició, pel seu compromís públic amb la cultura, per la promoció i defensa del valor de la lectura i la propietat intel·lectual, és Lluís Pasqual. Dels pocs creuats amb tants temes i qüestions, Lluís Pasqual només tenia i es feia una única pregunta: algú pensa en el públic? Una bogeria, sinó que està en una línia molt prima, en un lloc molt delicat. I ell t'acompanya, i t'acompanya fins al final. Jo he vist actors dir-li: Lluís, jo això no t'ho sé fer, no t'ho sabré fer. I ell tossudament insistir, fins que aconsegueix que aquell actor tregui alguna cosa que ni ell sabia que posseïa. M'agradaria acabar amb un petit vers d'algú que vaig tenir la sort de conèixer, estimar i admirar: Rafael Alberti, un vers del poema El Ángel Bueno, perquè em sembla que sintetitza tot el que va fer per a tu i el que poden fer per a tu els llibres i la cultura. Sin lastimarme, cavar una ribera de luz dulce en mi pecho y hacerme el alma navegable. La cultura ens fa l'ànima navegable, és a dir, un ànima riu que es mou i s'alimenta de riberes i que és transitable, que hi poden passar coses, vivències i persones. Gràcies a tots els àngels bons que tan delicadament han cavat aquesta ribera de llum en un meu pit. Moltes gràcies. Jo, quan vaig explicar amb elles aquell vídeo, aquella metàfora, aquell passeo d'aquest director madrileny, amb aquest poema Corazón Coraza, que és el que al sacristán li ve al cap de dir-li per compartir les paraules, fent de Cyrano de Bergerac, donant-les-hi a qui no les té, és la bona metàfora de pensar el que fan els escriptors, que ens deixen les paraules en préstec, que també ens guarden les paraules, com també avui ha estat esmentat aquí Salvador Espriu, i que per tant ens permeten que fem de ventrílocs i puguem dir tot allò que nosaltres no tenim les paraules per dir. La Clarice Lispector deia que llegim per no estar sols. Per sort, hi ha molta bona gent en aquest país que es dedica al món de l'edició. Ho podem celebrar des de fa 33 ocasions i espero que sigui per moltes més. Moltes felicitats a tots els guanyadors. Fotografia. Thank you.
l'exposició. Ha estat, com sempre, un plaer compartir-la amb vostès i més en el Teatre Goya. I ara, si els sembla, brindarem en el bar del teatre pel futur del sector i, sobretot, per les paraules que són la nostra matèria prima. Moltes gràcies. Bona nit.